Però té a veure en una reflexió de l'aquí Maite Moreno, ha marxat ja Maite Moreno, està per aquí, ha parlat portant 10 anys de programa i 5 anys, una vegada que ja havien après alguna cosa, fent alguna reflexió sobre el que venien fent, la manera d'aprendre, si avui jo tingués que explicar quina és la meva manera d'aprendre, la manera d'aprendre sobre l'experiència, és escriure i posar-te una obligació d'escriure. Aquesta obligació mensual de fer una reflexió sobre el que venien fent, de vegades sortia bé, de vegades no sortia bé, però sempre quedava una mena de pluja fina d'allò que és intangible, que era aprenentatge. I hem parlat molt, quan explicaves, Maite, sobre el futur de l'administració, organitzacions obertes, l'últim dels 35 números va d'organitzacions duals. Què vol dir? Que tenim una organització, que és l'organització formal que hem tingut i la que estem en l'administració pública, però cada vegada més n'hi ha espais en què hi ha caps que estan més sensibilitzats i que tenen una visió de la jugada més intel·ligent i deixen conformar espais a les seves persones que siguin més eficients. I no ha de veure, si tenim aquesta visió més àmplia, aquesta contradicció entre jerarquia i persones que tinguin el seu propi ADN. Aquesta conjugació o aquesta suma és la que em fa entorn més potents. Jo penso Marisol, Marisol estava per aquí. Jo crec que ella es sentirà còmoda, jo no l'he parlat amb ella, no sé si dirà o no dirà, que ella sent més en aquesta doble àrea més no tan formal, fent contribució molt potent. Moltes persones de les que esteu aquí, i heu vingut aquí precisament, és perquè us trobeu còmodes en aquesta forma de pertànyer a l'organització, però des d'un àmbit no tan jerarquitzat, fent contribució molt potents. El programa Compartir ha fet això. Ha estat una mena d'aportació des d'un àmbit que no tenia regles, jerarquitzat, que no estava en estructura. I aquesta és també la pregunta del directiu, de qui dependrà tota aquesta part de comunitat de ningú, del coneixement que vulguin aportar. Però això és tan líquid. Hi ha comunitats que estaven fent 10 anys i ara no ho són. I n'hi ha grups que han aparegut l'any passat i ara estan produint, i segurament l'any que ve no hi ha, a la qual cosa hem renunciat a tenir una estructura molt encaixada perquè és tota aquesta fluctuació i fluïdesa. A la qual cosa, totes aquestes reflexions, 35 anys, 35 números que hem fet des del 2001, estan, perdona, des del 2005, van començar el 2010, van anar fent, les tenien aquí contribuïdes. Les podeu baixar a partir de demà, tindreu totes les presentacions que hem fet aquí i aquesta publicació que ha estat ben maquetada, serà electrònica, ben maquetada, ben cuidada, i és agradable de llegir i de tenir. N'hi ha reflexions sobre comunitat de pràctica, moltes, però n'hi ha també moltes sobre administració, sobre aquesta relació cada vegada entre les persones. M'ha agradat una idea de la Maite, jo recomano que li llegiu coses, que jo la tenia també reflexionada, però l'he vist clara quan la deia ella. Compartir. Moltes vegades compartint el que sobra. O és autopromoció, no ens enganyem. Jo comparto perquè m'autopromociono. Però de veritat, quan estem dient has de compartir o vols compartir allò que et fa fort i que és la teva fortalesa, si és copiada, què passa? I moltes vegades dic, ¿lo escribo esto o no lo escribo? Perquè està encara a la cuina. I jo, l'ADN que tenim en el programa Compartint i que hem sabut estar, és que no es podien estar de compartir-lo. És tot aquest programa, tots els grups, compartir-lo. Per què? I ella ho deia i jo dic, és veritat. No tingueu por de compartir, perquè el que passa és que us obliga a produir coses noves. I quan la gent ja té el que has compartit, tu ja estàs en la jugada següent, estàs mirant coses, la qual cosa és el cicle aquell ràpid de producció, que no para, no ha de parar, però tens una cosa feta, l'expliques, la comparteixes i de seguida estàs motivat o estàs ja en aquesta empenta de trobar, la qual cosa tots hi guanyem, les persones que estan més al front i les persones que estan rebent per acompanyar el seu camí. És una equació guanyadora per a tots.
A la qual cosa, jo vull agrair al públic, que deia el director, lo deia sempre el Xavier, no podem continuar fent aquestes propostes si no tenim persones interessades. Jo crec que avui la taula rodona, la intervenció de la Neus i l'última de la Maite, jo crec que han estat molt potents. Jo, la meva part, he vist que n'hi havia temes que podien ser útils per aplicar-los i per continuar aprenent, i jo crec que aquesta aposta que tindrem d'aquí a 3 o 4 dies penjada també perquè la podeu baixar i la podeu tenir, jo crec que és bona i és la que hem de continuar fent propostes, potser no tan massives, però cadascú especialitzat en el seu àmbit. Fer-les, codificar-les, compartir-les, i avui les organitzacions passen per aquest lloc de fer, compartir i co-crear. Les organitzacions són tots i totes les persones que hi formem part. Moltes gràcies i us espero el proper any en les jornades que anirem organitzant. Gràcies.